Bon dia, avui ens presentarem el nostre treball de les ciutats burgueses artesans i les diferències entre una fira i un mercat. Els espais més importants. La catedral és l'església principal d'un territori. El gremi és l'associació de totes aquelles persones que es dediquen a un mateix ofici. Hi ha diferents tipus. Els de teixidors, els de banquers i els de comerciants. Els rics comerciants, banquers, jutges i notaris van dominar el govern de la ciutat. Les lluites polítiques entre grans famílies es van convertir en un conflicte permanent. Funcions dels ajuntaments: organitzar la vida quotidiana, vigilar la pau interna i organitzar la defensa del front de l'exterior. En els estrets carrers de la ciutat convivien la riquesa, la pobresa i la enfermedad dels marginats. La vida quotidiana de les ciutats. Les ciutats eren llocs bulliciosos i més de trull on tenia lloc la feina dels artesans. La ciutat feia neta i els carrers es cobrien amb palla, tapissos i dracs. A les tavernes els homes conversaven, bevien, jugaven als daus i els habitants que portaven els seus millors vestits participaven en processons que eren jocs que organitzaven els grecs. La ruta més important. A Itàlia estava Florència, Venècia, Gènova i Pisa. A França estava Marsella, a Alemanya també estava Lübeck i Hamburg i a Bèlgica, Gant. La fira. La fira es feia una vegada cada any i venien productes de jocs més llogers. El mercat es feia una vegada cada setmana i els productes procedien de jocs més propers. Les fires eren reunions de comerciants que es feien una vegada cada any i es venien objectes i jocs molt llunyans. La llotja és on els comerciants i els mercaders feien pactes sobre comerç. Grups socials. Mentre les ciutats creixien, més pobresa hi havia i més clares eren les desigualtats.